Ribera, des de Vallbona de les Monges, al sud de Lleida, limítrof amb Tarragona, i una mica ens dediquem a fer vins blancs. Una cadena barallada de xarnes són les varietats. Estem intentant recuperar també varietats autòctones pel tema de blancs i negres, però també elaborar dolços i algun negre. Estem fent 6 vins blancs, 7 de fet, 2 caves, 2 dolços i ara estem amb els negres. L'alimentari hem presentat els 2 dolços, que és la segona anyada que fem, es diu Ràsim, un és en blanc, que és amb garnatxa, cartoixa i malvasia, i l'altre és el negre amb garnatxa i toriga nacional. A més també presentem el vi Llisbona, que després de 20 anys elaborant vins blancs, hem cregut convenient fer una mica selecció de les millors partides, les millors barriques i fer un vi una mica especial, no? Per celebrar això, els nostres 20 anys de la primera collida que va ser fa just el 89. També estem aquí presentant el nostre primer vi negre, que és el primer negre que fem això després dels 20 anys. Amb aquest vi negre hem agafat una mica a comprar les varietats de la zona, perquè nosaltres encara estem plantant, però la nostra idea és poder elaborar amb varietats autòctones de la terra, sigui trepat, monastrell o varietats similars, un vi negre de qualitat i que sigui el nostre referent com a vi negre, no? La idea és fer 2 tipus de vins negres diferents i estem una mica encara redefinint el procés i els cupatges i totes les varietats.